Gracias por el 2000, Jenny. Ja. I si t'apropes a l'equip, en plan, al jefe, vull dir que ets tu, et donen encara 200 d'experiència. Jo vinc amb limusina, eh? O sigui, si necessito. Un moment, que et truca al zoo. No, home, ja. Jo no sé si ja arribarem a aquesta merda molt, oi, gent. És igual, està a prop, eh? Alonso ja ha entrat. Bueno, ara hi entré. Internet. Alonso. R-E-S-U-U-06. A veure, Alonso, que me... Què passa, què passa, gente? Què passa? Necessitaig un DJ, un DJ. Necessit... Que compro una limusina, Alonso. Alonso, mira el directe que compro una limusina. Doncs m'hi compro una limusina. Espera, que porto 5 copes ja, Sala, crec que ja ve boig. Espera-me, espera-me, espera-me. Ja, que m'hi veig. Ah, de color blanc. Ah, que vas borratxo. Sí. Ha de ser de color blanc. Condueix, condueix. Vinga ja, Genís. Genís, això és l'hòstia. Està venint amb la moto i demanen una avioneta i comença per pallidejar, m'apareix als collons i vols que me mate. És que això és l'hòstia. Alonso, ¿estás viendo el modo directo? Porque te enseñaré el cochazo que tiene aquí. ¿Vos veis, Genís, o no? ¿Vos lo has visto por aquí? Ya, porque me he equivocado. No voy a hacer cap el título. ¿Ojo? Ya estoy con ellos, ya me he unido. ¡Oh, Genís! Con la moto y todo, he entrado, ojo. Estás aquí, vale, entra por la puerta de baix. Estás esperando siempre, estoy yo. No, pero bueno, es igual. Yo tranquilo, que... Dicho la mea moto, me la tira, Genís. Vale, estoy veniendo, Sala. Vale, pues baja un pis, baja un pis. Gente, estoy Doramion. Que ya te está guapísimo, cabrón. Alonso. ¿Qué, qué, qué? ¿Estás dentro ya? Pedir todo. Vale, ¿dónde está? ¿Limusina? No puede ser que no tenga yo. No puede ser que no tenga yo. Ah, no, sí, sí que tengo yo. Estos tres coches me los he de ver. Que me dices gratis, Genís, el cuba. Celebre un año, Alonso. ¡Toma! ¿Qué estás viendo con Camilo? Ahí voy. ¿Qué? ¿Por qué me tal ya te dirá que si no que vinguis? No, tranquil, que vindré por todo lo alto a Mavilló y me tiraré para que gudes. Que la meva afició vol... vol... O sol hi ha un tipus, no? Aquí de cubat, eh? Sí, però t'he fet boig, eh? Vale, ara se m'ha parat a mi. Sol hi ha un tipus de cubat, eh, diu. A veure, aquí hi ha... Ah, no hi ha ningú, directo. No em puc quedar aquí jo. Genís, no sé què... Ja, què es pot canviar així? Ai, doncs normal... Com t'ho vols canviar de roba? Genís, me veig com la cara... Com un filtro. Me veig la cara com un filtro. Vale, canvia l'aparència. No pots l'aparència mentre està... No pots l'aparència mentre està... Ah, vale, espera. Vale, a veure, ara, retirar-se. Vale, i ara... Vale, ara, te pots canviar, te pots... No, merda, patxe... He pagat 100.000. Bé, xaval, bé. Això és per canviar-te la cara, tonto. No, en sèrio. Claro. Hòstia, pues he pagat 100.000. Pues canvia la cara, ara, que ets. No, no, no. No puc tirar enrere. On està la limusina, tio? No, és igual, si total per tu no és res. 10.000. Ah, no sé, t'ha retirat el diner, però vale, vale. On és? Alonso és el DJ, fill. El DJ tot mal escrit, saps? Ja, ja, ja. Igual.
guay, yo me voy a cambiar, tío, que yo no... anem a comprar roba tots i anem a... Tranquil, que us portem la meva limusina. Merda, merda, que se m'ha tirat. Que fot? Que m'ha tirat del llat, el ojo. Que estic al GTA, individual. Gràcies, amigos. Pots saber per què sento doble al cap de 3 hores, jo? Tio, la meva limusina m'ha intimat, La fuix al port. I la meva limusina, tio, que m'ha intimat. Que et puc robar l'helicòpter, Jimmy? L'ha intimat a la riga. Tio, la meva limusina? Bueno. No puc. Està guapo, que mola aquest helicòpter. Que és la hòstia. Que ja t'he portat un xampan. Alonso, anem a volar. Dale, dale, con ese motorcillo. Va, tío, Alonso, ¿cuánto pilles el que te has que...? Mira, de mano, que de mano me va a caer un padrino. Hostia, tío, te dije, ya no creo que te compre, Pepe. No, si ya te compras. ¿Y de mano y vas? No sé, insistiría de decirlo. Han dicho que pochi voy a la tarde. Hostia, este tío, ya me vas a cambiar, me has cambiado 4 días ya. Va un mes que me dices. No, con bombe, man, que enru. Cuidado, cuidado. Una semana. Tío, no puedo fotre directo desde la Play. Sí. Sala, on ets? Jo, no en cap a casino, xicos. Ah, val, espera, te'n sumem a l'aire. Ja heu fet l'atraco al perico, nois? Sí, quasi. No, bé. Com vols que l'hem fet? Quan tenies campanades. Sí, sí. Mira el director. Sí, hem fet l'atraco a Perico. Ah, vale. Caio Perico. Jo què sé. Jo potser vaig a fer les més preparatòries. A veure, Sala, estem aquí per celebrar. Avui no es fa missions. Ja, ja, avui està de borratxera. Però què són tantes tonteries? Avui no se fan missions. Avui és un dia de libre trabajo. Bon any nou. Bon any nou, tio. On està Sala? Anem cap al casino, tio. Ah, mira, tu ets aquest d'aquí, crec. Sí. Però, espera un moment. Pauji? Celebrant-ho. Estic mirant aquí el director de Rip. M'he caigut, noi. Se m'ha cap a la direcció. No. Vine a buscar, tio. No vindré a buscar-te. Jo he enviat el missatge a tots els contactes. El mateix. El mateix. Ah, jo... A veure, tots no, saps? Perquè tots, buah, no acabaria mai. Tipo que fa molt pal, saps? A veure, que se't complica amb el meu cosí, tot aquest. Ara ens són els xiquits, ets molt pal, però els xiquits. Sala, què em fico? Traje o què em fico? No sé, n'hem de compra, Genís. Vés amb calçotets. A lo més car. Uau, uau, em fico... Banyador, banyador. No sé què em ficaré, això. Anem a ficar-nos màscares de porcs. O tu, de què vas? No, no, Genís, anem a ficar-nos la sirena de màscara. Sala, què? Anem-nos a ficar la sirena. Sola, sola, si et pillis, sola. Què és aquest detectiu davant, Garriga? Ni idea. Ah, vale. Mata. Lo vols que d'aquesta moto no caic. Vaya amb el cotxe més guapo del món, xaval. Una merdeta. Sí, segur que és una merdeta. Mira. M'ha intimat, tio, m'ha intimat. Cursos, Garriga. Ves cap a Garriga, així ve el teu cotxe. Ui, jo vaig de calle, jo vaig de calle. Jo vaig de calle. Vaya cotxe, xaval. Et compraràs un cotxe ara, Garriga? No, una limusina, que no me l'he comprat abans, pel que es veu. Hòstia. A 15.000 he vist allà. Ja tienes este vehículo. No, ja és un cotxe.
¿Con qué tienes este vehículo? ¿O no tengo yo este vehículo? Al parking. No. Hostia, que el coche está guapo. Está guapo, está guapo. ¿No han matado a Nicho Alonso? Nim, nim. Que por ti atenta a la limusina. Al que no le pasa para irse mierda. No, bueno, sí, por ti me mata, pero ya no. Anda, tío. En plan, algunos coches no. Aquí hay un coche aquí, casi. Sí, el meu. Jo és que el que estic portant ara m'ha tocat al casino. Hòstia. No, és broma. És broma, és broma. Val un millor i pico. Te sobra el dinero. No. El genís. El genís és un pequeño. Hòstia, aquesta merda és hòstia. Hòstia, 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 hòstia. ¿Quién? Me pilla a la ruleta. ¿Y? La hostia. Blindaje. Quem toqui. Frenos. Para choques. Al máximo. No, al máximo no, que aquest no mole, mole que et. Sal la Garriga, acepto lo que son bien. Un moment. Escape. No, tío, va y se pasa, tío, merda. Que callo metes pel terra? Aquest de colors està guapo, eh? Jo perquè vull 25 moleres. Aquest està guapo. Explosivos. El quadrat. No, el quadrat. Bomba d'arranque. Me cago en la, m'he equivocat. Hem demanat el Monster Truck, que fa temps que no l'agafo. Us passo a buscar amb l'helicòpter de lujo. Vale. Quedeu-vos on esteu. Me que li estic ensenyant a l'Alonso. Ah, no me'l puc modificar aquest vehicle, ara. Té una bomba d'arranque, Alonso, a veure si és veritat. Va a buscar el primer, a veure on està. On esteu, porcs? Vale, Garriga, vinc cap a tu. Jo vaig cap a Garriga. Sí, vas cap a Garriga, si pot ser. Uf, se't complica, Garriga. Alonso, vols que faci un atemptat, Alonso? Què? Vols que faci un atemptat? Perfecte. Va a fer l'atemptat de les Torres Bessones. Vale, bueno, el farem després. Si arribem als 15.000 likes, ho faré. Si arribo al like, ho faig. O sigui, Alonso... Tens que dislike. Llavors no ho faré. Em puc ficar like jo sol, ja està. Garri, on estàs? On m'has dit? Em queda. Vale. Jo et veig, jo et veig. Hòstia. Tranquil. Estic aquí al mig, que així. Ui, estic aparcant. Apago aquí a la herba aquesta. Però jo vinc cap a batre, a veure. Espereu-me. Fica't a la part de darrere, Garriga. Un moment. Estic penyint amb la bandera de Rússia. Para. Bona. Garriga, puja, va. Igualment. Gràcies, tio. Igualment, tete. No deixa pujar, tio. Senteu què? Enso, espereu, no veig que em quedi no res. 400 metres. Me vas pujar. Que no em deixa pujar? Me fa puntada. Mira. M'espera. Ara, he petat el vidre, llavors he pogut. No ho veig, és que tinc aquí Garriga. Està dintre. Perquè he petat el vidre, però el darrer no. No arrenqueu. No arrenqueu. Pet, abandono això de... A veure, ara. Aval.
sea, no tenía idea, pues calla, tío. Espérame. Hombre, que abandono eso de... El copiloto. No, no, que ahora era ya, pero veuré. En por fin fuera de eso de seguro todo ser. ¿Ahora? No peguéis el helicóptero porque si no se espalle. Tienes ya aparte tu amiga. Yo va. Para. No. Para, va, pujeu. ¿Qué fa? Foli, pétali. No. Es que no el petaré porque el helicóptero del Tienes al darrere. A mí me igual que moría. Es que no fai porque el... A ver, podeu pujar ahora, eh? Vale, tío. No, mira de Rússia. Mira, rica, la calle. Cau una puta. No sé el sala que és. És deficient. Ui, no, para sala, tío. Què fa aquest cotxe? Tranqui. És que te fots a mig. Carrega, mata'l. Però li tiro un C4 si voleu. Para. No. Podeu pujar o no? Gorda. Que puta. No. Jo no dic. Tendría que dejar. A ver, si le foto un C4 que la puerta se olvida. ¿Otra vez, eh? No. ¿Hola? Sala, deixa'm el conduir, tranquil que no te'l petaré. Vale. Ui, va, que això, quant ha valgut aquest cotxe? Va jo cap allà, t'hi deixo un petó, vale? 20.000 només val. Ai, va. Va cap allà, t'hi deixo un petó jo. Què feia, l'on solipet o no? Sí. No, no ho faré. Tenis el gay. Mira, pujaré per aquí, eh? Tío, es de chulo, mira, enfoca a mí, ven como un torero, va. Enfoca a mí, ven como un torero, vale. Viene capa aquí, a ver, enfoca. Espérate. Y ahora derrape. ¿Qué es por derrapar? Alonso, mira la pantalla. ¡Ole! ¿Qué estará en el garrigo? A ver, ¿qué te va a atropellar, Pallús? Ah, vale, que sea allá. ¡Vaya los capotes! Què t'ajudo? Sí, ajuda'm. Què necessites vales per aquesta arma? No. I quina arma? Quan val aquesta arma? Quan val, Genís? Quina? Aquesta pistola que dispara en rayos blancos. Ja, 400 mil. Està boig el de guàrdia. Que encareta, tio. A veure... Ei, ojo, no te tancis, que tinc una ametralladora aquí preparada. Ya puya a corre, que me ve la poli. Ahí no. Mane. Dije puya, palius. Con. Ah, pensé que está dentro. Ah, la vida. Pito va al coche. ¿Qué falta que esta policía? Le va a comprarnos ropa. Us invito al llat, eh? Invita. Però espera, deixa'm anar a canviar. Que no, sala, va, que ja tinc molt temps, tio. Jo, que hi ha dos persones. Bueno, pagarem 400 euros per llibrar-nos de la poli, però m'és igual. Que veniu? Jo estic. Voy. Jo espero aquí. Jo estic. Mira, arriba, vaig de calla, jo. On està per veure? Aquí. Mira. Mira, que aquí puc fumar.
Sembles gay amb aquest pantaló. És de Cap d'Any. Ah, vale. Fot-li, fot-li. Ah, hòstia, que m'ho sembli imitat. Hem fumat una mica i ara... Hòstia, que mira l'11 com va ahir. Sí. Ah, només amb una vegada, eh? Se m'ha dormit el peu, tio. No m'importa. Te'l despertes. Alonso, vols que truquem a la Fufu? Aquí? A la Fufu. Vale. A la puta aquella. No, molt creativa, no, venir. Alonso... Fem tu i jo un 20 minuts, tio, no sé. Qui tens jacuzzi? Avui vaig a 15 de ping, Vila, a 15 de ping. Tenim que pujar a primer. M'he perdut, Alonso. Avui vaig a 15 de ping, nen. Ui, ho van, ara... Vinguem a buscar. Què t'ha invitat, burro? Visto que aquí ja té, perquè no... Però, tio, fem 10 minuts, què passa? Que no és cap on. Ai, hòstia. Ui, jo, nen, 15 de ping, nen. Ui, jo, by flying, així. És que ho queda. Alonso, veus que el bici? Bon any, bici. Dijon visto. Hòstia, quin xaval. És que ja hi ha jacuzzi. No, però demà em respondrà, eh? Mira. El bici. Hola, Pauli. Bon any, no. A veure. Oh! Garriga, vine aquí, Garriga, que acabo de pagar 1.000 euros. Perquè estic anant al jacuzzi. Mira, Alonso, eh? Anem al jacuzzi. Oh! Com se fa? Vida de rics. Com se balla? Com se ballava? Està musculat, eh? Mira el meu. Està fort tot, eh? Mira. Pugem aquí. Deixa estar la moto. Gent ve, bon any. Merda, que se m'havia silenciat. Va, Garga, entra aquí. I el Blai que està dormint. Genís, pillo la teva moto. No, va. Ei, el teu helicòpter. Per què, no? Que és broma, home. I si anem al jacuzzi? Per... No ho sé. Igual ha agafat el mòbil, el tio. Està boig, està loco, està loco. No, no, que dic que abans, eh? Ara ja no el temps. No puc entrar. Anem a fumar cachimba o què, Genís? Merda, no puc entrar. Mentre fuma cachimba, Genís. Tu m'has entrat, espera. Ah, espera, ja m'ho ja té. Bon any nou, noi. Bon any nou. Jo no hi aniré, però bueno. No sé de qui és, però no hi vull anar. Tranquil, que t'hi has mort. Ah, del Vilanova, eh? A Pintes sí que aniré. Però per celebrar-ho, per tindre l'herència. Que passi, que passi. És un cristo que feu xupamela. Ja, i prova el hasta al fondo. I com se foten aquests gestos? Mira aquest, mira aquest. Jo fumo cigarros. Com se fot aquest gesto? És natural. No, aquest és natural, Alonso, que sí? No ho sé, eh. Sembla que el Genís és més tradicional. Espera un moment, eh. I aquest? I aquest? Mira, Alonso, mira. Que no m'ho fa, Alonso, espera, mira. Que no m'ho fa, per què no m'ho fa? A veure, aquest sí, Alonso, mira. Com se fan aquests? Espero que tinc que treure diners del banc. Mira, aquesta
Com se fan aquests moviments? Estilo i acciones, no? Senyors. Ah, estilo? Sí. Excessiva, no? Vila, fica. I com se... I com se fa aquell genit de diners? Mira, mira. Hasta el fondo. Que 13 eliminacions. Ole, ole, ole. Què te'ls gastes? Menos mil. Com se fa, com se fa, com se fa? Has que llueva, tio. On ets? Però això fa estilo igual. Mira això, vine. Genís, tio, com estàs fumant el cigarro? On se fuma el cigarro? Pum, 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 pum. Genís. Vamos a jugar, vamos a jugar. Venga, menos mil, però què és això? Pum, pum, Genís. Pum, dale, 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 dale. Què? On se fumen els cigarros? Inventario, cigarrillos, sí, de comprats. Ah. Jo en tinc, em sembla bé, inventario, aperitivos, cigarrillos. Per què no? I una cerveseta, ara. Fumar o tirar un cigarrillo, per què no? Ah, sí que en tinc, sí que en tinc. Per què no em deixes, Genís? Ah, però que és per vida. Fica't de calle, abans el ojo ja el vaig de calle. Jo en tinc que anar a canviar, tio. El carregava amb flow. No em puc canviar aquí? Genís el teu iate. Aneus com a limusina. Qui és el Toni? Ni idea, és un burro. Ah, un capullo. Genís, acompanya-nos a comprar, anda. Jo no. No m'has soltat la pasta, Genís. No, no. Tienes la cara que parece de una tocha. Si aneu al meu apartament... Jo em vaig al meu... Com una trutxada. I he sortit. Sala, pillem lo de llances del Genís. De què? L'helicòpter. No ho he dit a ningú. És veritat, no he dit res a ningú. Surt d'aquí. Tio, no puc entrar, m'hi cago en dena. No ho veus que no podeu. El sala sí. A veure... Ara, espera, ara? Sí. Sala, vens? Escucha. Podem pujar ara? Alonso, anem a veure xampany. Sala, bevem xampany. Bevem xampany per celebrar. Sala, on ets? Sala, on ets? Mira que el balanç s'ha tirat a la piscina ara. Que el balanç s'ha tirat a la piscina ara. Ah, mira, està aquí. No anem, Sala, no anem. Anem a comprar, tio, anem a soltar la pasta. Anem aquí, tio. No hi ha més, no ve. Jo t'ho he mirat. Ves a la més cara, Genís, a la més cara. Sí, sí, jo vaig ser borratxo d'aquí. Deixa'm veure un amb mi, tio, cabron. Bueno, te jodes. Espameix de porto dret aquí i veuràs tu, ja veuràs. És lo que està fent, Sal, o sigui, tampoc cal ser intel·ligent. Mira, Alonso, ja veig borratxo. Ja hem de sortir? No, Genís, aquesta és barata, de tenda.
A ver, ¿qué? Vale, eso es de pobre, ¿eh? Un escudo. ¿Cuando eres borracho o qué? Sí, vale. Sí, sí. Se lo ha regalado. Oigo, oigo, oigo. Vila, Garriga, el mullar me dio. One I know, Pau. ¿Qué? Pau. Pensa cada historia, aquest. No, però m'ha dit Pau, m'ha dit Pau. Cançons de charango, de catarres. Anem-lo a buscar. Tiene la cara que parece de una trocha. Vaya. Que tal cara tenéis? Uy, uy, uy. Uy, aquest pilot. Acabes de complicacions. Turbulències. Mec. Uy, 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 uy. Tira't amunt i saltem en pare caigut de genís. Hala, ja no reapareix el borratxo? Joder. Mira, mira. Ah, que no en té cap. Tengo cara de 8. Ha tingut turbulència. Ja, ja, bon any. Bon any. El meu és millor. Aquest també. El meu és altre millor. Bon any. Aquest encara està bé. Però què foteu amb aquesta botiga? Que sou tontos o que aquesta botiga és de pobres? Aquest està molt bé, aquest està molt bé. Però què diu aquest nen? Aquest del... Ei, Genís, et pots comprar un altre aquí? Un altre aquí. No puc atracar aquí. Pues al pistolero que vende les armes. Ah, ja sí, perquè em rebenti, no? No, que jo vaig fer una vegada quan era... quan feia quart. Que m'ha recordat de metal, que he disparat des de fora. Ai, mira, veus? Cayo perico. Puc una vez... Ja està, està per mi. Aquests són els subnormals que hem de matar. 30.000 euros, un pez gordo. Avui fins a les 3, eh? Ah, play. Fica't aquell del gorro raro, aquell, que ha tocat baix. No fem llamada, diré. No poden. Mira, aquí està Alonso. Oh, oh, oh. Oh, oh. Li calla. Pega aquell de codes marica. On va que tots ells així? Espera, espera, que això no he fet res jo. Només porto dos fills. Hòstia, Pau, Jumba. Et dona trama. On ho has trobat, això, Genís? Qui? És que no sé qui em porto, ara. El de... no sé. Acabarem tirants. Ara mateix, sí. Però aquell del... de Estats Units? Ah, Independència. Ah, val. I classificar-ho a Fortnite. No sé. No ho sé. No, sí, jo miraria. Només tenia un directe. Exacte, exacte. Fins a quina hora jugueu, això? Jo no ho sé. Si jugar que m'avorreixo. Sí, jo també. I després m'aniré a mirar el mòbil. A veure què... Genís, aquí hi ha trajes de lujo, nen. Que és per tu. Mira com va jo. Soy de calle. Mos fiquem com el Quim, noi. Mos fiquem amb una boina. És un Peaky Blinder. I enviem una foto. Aquí fora s'està liant, Alonso. No, però és que a l'altre està no surt la... Vale, si jo vaig de canya. Tio, que estigui mirant això que ho pari, eh? Vale. La seva també dura. Ai, va que xulo el meu. Jo sé, vaig de calle, mira, compreu-vos aquest. On ets? No, tio. Fica't... On ets, caigo, eh? Vaig a sexil, tio. No me contes tu vida.
Vine, Garriga, mira con Bayo. Puto vida. Ojo, ojo el tanto, lo único que tengo. Mira un traje. Vale, me fracte. Hola. ¿On vas así? Y yo voy en flow, que sí, Alonso. Viola, viola. Y yo no te compré, ¿verdad? No, me da el Garriga, que si no nos da exhala. Me gastas en miel, ya. Hostia. Tío, pare. Ay, sí, el sal es el mejor. Mátalo, mátalo, chaval, mátalo. Te olvidé la pistola, el ganivete, lo que sí. Es que merda, no tengo balas de re, bueno, decido no, la otra cosa. Soy camiteo, oh. Genís, si van calçotets, no entre el teu helicòpter, que això no és higiènic. La cara que passa... Tu sabes, hermano, huele mal y no te ducha. Hostia. Y la es malísima. Como siempre... No, Genís. Vale, venga, por irradere. Alonso, condueix en primera persona, va. Sí, sí. No. Si era que l'intento. No és el meu cotxe, ha robat. Llavors és una merda. Ja, però bueno. Això no pot ser, Alonso, això que tardi tant en arribar al GTA. No, és que... El que passa que... Llavors com ho passem, tio, faltes tu. Home, ens ho passem bé, si no hi fos... si no hi és el Blai. Oh, però vosaltres no teniu intenció de comprar-ho. Ja. Vos? Però Vilanova el té. Ah, tio! Aquest és Naira. Dice. Però tu Vilanova no el tens? O te'l vas comprar per a Play? Te'l vas comprar per a Play? Bueno, vale, perdó, tampoc cal que et fiquis així. Joder. Vale, más de dos. Espera. No, que pasó que para. Es que chico es bueno. Es súper perduco. El Deku me está invitando aquí. No, yo aún siempre que no gusta. Tío, no me arribe es la puta limusina. A ver qué dios el PC. Que está cagado, dice. Te paras pro, ¿no? Me dio. Ya, guau, Garriga. New, Garriga, new. Pero jugarás con el teclado, ¿no? Mira el channel, tío. A ver si trobo la limusina, tío, me la torno a comprar. Alonso, ¿vols que em gasta molt la pasta? Mira, Alonso. Què em compro, això? No has vendido. Compra fallos. Mira, Alonso, el que em compraré, Vai, tu. Sí, compra això, compra tot això. Va de mola, Comprat. Però si val de 900. És igual. Alonso, el balanç s'ha venut a més, A on? S'ha tret pasta el tio. Alonso, què tal el FIFA? Jugues bé? No. Alonso, m'ha tocat el de Nayeri F30 i el Sancho Panza. Uoooh. I Nayeri està bé, no? Sí, l'he vingut per 30.000. Ah, bé. Genís, has dit que ja. No, què passa? Ara, ha començat a festejar ja una botella de xampany. Deixa de poder passar-me. Hager! Escucha! Tienes la cara que parece de una trucha. Mira la pa! Mira, m'acabo de gastar 900.000 i no m'arriba la merda aquesta. Però si tenies 400. Home, però perquè m'he gastat una merda. Al banc, burra, al banc, a veure si espavilem. Ah, al banco.
Bank. ¿Qué barco? Antiquiado, Kiwi City. Ma caente di Mario, io la me il mio coche. Ai va Genis. Genis. Estás como una vez mal a la traco el cachino me que es máscaras y que es chalecos liles. Salen que estás comprando. No pueden ficar. La hostia. Digo, ya hablaré con él, tío. No está bebé. Escucha. A tomar por culo 2020. Ven, compré una motica, va. Vamos a volver. Moto, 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 moto truco. Moto truco, moto truco, moto truco. Escucha, tiene la cara que parece una puta. Alonso, corre, Nem. Nem. Porque tendré que coche hacer mierda. Porque me está hecho canara, burro. Oh. Ay, a ver. ¿Dónde está? Oh. Me Alonso, estoy como un karting. Hostia, vale, fulli, fulli, me hizo. Ay, tampoco tiro muy rápido, Ah. La puta mierda. Lo vas que no caos. Ah, no caos. No. Puta, para esta. Hostia, hostia. No. Is it what's better? No. Tengo. Me hago un karting. Brindame. Claro. Te puedo dar esto. Oh, bella, yo tengo arma. Yo también. Dale, bella. Mira que son malos, los tienen aquí. Pública está mi abuela. Alonso, casi la pelea, la del... A lo del escampana. Ya veus. Mira, la rubia aquella. Ya, la rubia. Me Alonso no intenta amb el cotxe. ¿Qué? Deixa, vida, on vas piant? Què fas arriba? Passa la cor que et porto. Sí, no? Espera que me vull comprar un cotxe, Garriga. Quin? Compra't aquest que tinc jo. No, és que hi ha un amb una oferta Legendary Motors que està molt lluny. A veure. Quin és? De 1.180.000 o així. Quin és? Com se diu ara? Chabel Taipan. Ah! No sé quin és. Veus com estan revivint amb algú? Vale, pensava que veus el que és un Ferrari. Però fa bona pinta. Ah, és estúpid. El canal està boig. Ah, Chabel Taipan. Ja l'he vist. Es que he de dormir. Sí, sí, dime, es que he de dormir. ¿Qué dios? Va fort, va fort. Però com... I no va ningú més? No. Va posar una emana que tal. Ja ves. Que són 8 dies i un nen. Sí. Jo hi vaig també, d'aquí una horeta hi vaig.
Sí. Sí, cuando se cae el estado de queda ya no es más. Pues sí, no te creo. Que nos dará uno. Eso aquí ya se ha acabado el estado de queda. Pues macho. ¿Tú crees que la peña no se corre? Pues macho. Yo no. Alonso, ay, Genís, vos no hace temporadas cooperativas. Salta, salta, mira, salta. No sé. Es que no sé qué fue el GTA. Salta, salta, mira. ¿Qué a la semana alta? Mira, salta. No sé, pero yo no tengo vida. No, porque si saltes. Ni una. No el remate, no el remate. Anem al FIFA si més a fer temporades o algo així. Què dius, la rega? Anem a fer temporades. Alonso, tu tens el FIFA? Sí, sí. El FIFA 20? No, no l'hauria de tornar a instal·lar. Ah, val. Li dic a l'Artur.